Queda molta marca aquí. Núria i Anna. Vale, una parella. Molt bé, aviam. Aquesta cosa, una cara, una cosa salsada, no? No, no, guai. I ara en su. Hola, Anna i tu. Vale, no van tornar, no pots dir això. I què et diu el cantant? Què fa? Bé. Tu? Bé, bé. Vale, home, què és bé, ens diu. Aquesta cançó és molt xula, també, eh? També preparades? Vale? Sé que anem bé de temps, però millor, eh? A la mica que estem acostant-nos a la meitat. Ara quan vagin el sol del 12, són el 12. Eh? O sigui, són 24 grups, ja ens vam acostar a la mica. Com vulgueu. Oh.